Jo opte sempre per a ràdio i televisió en característiques com els informatius per un valencià, per un model, un valencià estàndard, amb paraules formals, evidentment, i que alhora la major part possible de parlants, valencians parlants, senten com a pròpies, però lluny de col·loquialismes, lluny de castellanismes i de llatinismes i d'intrusisme d'unes altres llengües. Exemple, així en tenen un. Els Santi Avalots han treballat de valentes a nit a Bilbao i em quede parant tot el temps en què és Santi Avalots. Sincerament, la meva feina com a periodista se n'ha anat per terra, perquè aquesta persona, quan ja sap que és Santi Avalots, no s'ha quedat amb la resta d'informació. La veritat és que ni uns ni altres, ni castellanismes ni catalanismes, han desaparegut al llarg dels 24 anys de vida de Canal 9, uns per ignorància, uns altres per mala fe, altres perquè es deixen, tots han sigut partícips d'aquest menyspreament i aquesta pobrea riquea lèxica cap a la llengua pròpia que tenim els valencians. En programes més distesos, com en programes com En Connexió, on se va a cada punt, i són més distesos, jo faria que els treballadors de la seu central, Burxosot per exemple, parlaren d'una manera com els informatius, però la gent que està als ports, per què no ha d'ensenyar-se d'esta manera a la gent que està en Alacant, a que el meu company, per exemple, Lluís Puig, diu avui, o el tarde, parlen la arribo, anave, per què no? I això és una manera de que entre tots els valencians entenguem i sapiguem que hi ha diferents maneres de parlar valencià. Els lingüistes han d'estar al servici del poble i buscar la forma més pròxima que s'adeqüi a aquesta banda del poble. Però quan arriba el LEMAF, un llibre s'ha també per Ràdio Televisió Valenciana. Saben a què arriba aquest llibre? Als capos. Els lingüistes ni els arriba, i si els arriba els amagaren. I quan jo ania als lingüistes a dir-li, nanos, que s'ha fet un llibre, saben la resposta que tingui? És que aquest llibre no és de la casa, és un llibre d'autor. I com nosaltres també som autors, podem decidir no fer cas a aquest llibre. També tenen efectivament la raó. Per tant, ja que tinc així el senyor president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, li llanço el guant per a que des de l'Acadèmia tinguem ja un llibre d'estil, després de tants anys que fomenta d'esta manera el major ús del valencià es potencia, no puguem tindre respostes com aquestes i que la llavor començada per este LEMAF siga assumida per l'Acadèmia, siga normativa i a ningú que cobre de la Generalitat, per exemple, se puga tindre aquestes maneres de parlar.